com deia ara, a mi em correspon de parlar en aquests minuts que queden, com diu el títol, de la relació entre el fons documental que hem visitat ara fa una estona i l'estudi de l'obra de Miquel Martí i Pol. D'entrada ja us dic que el títol, després d'uns dies d'haver-lo posat jo mateix, ja em sembla molt pretensiós, perquè amb el temps que tenim i per tot el que anem trobant dia a dia, aquesta exposició serà més això, un punt de partida, un oferiment públic d'unes idees, unes notes, unes reflexions que haurien de ser la prèvia a un estudi molt més exhaustiu que alguns ens estem començant a posar. Com és lògic, el que diré va adreçat a tots, professors, consultors, estudiants, a tots penso que ens pot interessar, però fonamentalment vull adreçar als estudiants, a tots vosaltres, perquè és a qui vull intentar convèncer, de fet, que si no s'ha començat ja llavors tots aquests anys d'estudi de grau i de llicenciatura, convèncer-vos doncs, que començo de la necessitat, de la bondat, de la utilitat de fer estudis i de trepitjar arxius, ja siguin digitals o siguin no digitals, com aquest d'avui, per l'estudi de la literatura. Aquesta utilitat, ja començant a parlar del cas concret de que ens ocupa avui, és manifesta en l'estudi de Miquel Martí i Pol, en el fet que molts dels documents que es troben a les caixes, en les carpetes que hem vist fa una estona, permeten certificar o desmentir moltes de les teories i de les mirades que s'han anat publicant sobre la seva vida i sobre la seva obra, de vegades només de forma intuïtiva, perquè permeten matisar alguns dels estudis que s'han fet fins al moment i també, com veurem, intentaré apuntar, obren nous camins per a la recerca. Com és lògic, ja ho heu vist, aquest fons, en aquest fons conflueix tot un material de tipus molt divers i és per això que, ni que sigui de manera superficial, vull mostrar les moltes possibilitats que s'amaguen al darrere de l'anàlisi i de l'estudi, en primer lloc de l'epistolari conservat, hem parlat de dalt, en segon lloc del conjunt de manuscrits i mecanoscrits originals i en vers i en prosa, també, de Miquel Martí i Pol, i en tercer lloc del fons hemerogràfic. Hemerogràfic i el fons bibliogràfic, també, les dues coses. Observareu, a més, que gran part dels documents que esmentaré són escrits entre els anys 50 i principis dels 70, i això, amb alguna excepció, però això també és volgut, justament perquè el que pretenc evidenciar és que, malgrat que aquest és probablement el període l'obra del qual és segurament la més estudiada, resten encara molts matisos i molta informació que cal anar estudiant. Vaig per feia. Començo parlant d'algunes de les cartes, que poden servir de mostra per exemplificar aquestes moltes possibilitats de recerca. He triat precisament com a exemples unes cartes, o rebudes, per Miquel Martí i Pol, no les escrites per ell, i conservades en aquest arxiu, perquè m'interessa fer èmfasi aquí en les impressions i en les observacions que alguns lectors de renom fan de l'obra de Miquel Martí i Pol en el moment de llegir algunes d'aquestes obres, de les seves obres. No podem perdre de vista, i és com un rebreu, ens ho ha dit abans en Ramon, com deia abans en Ramon Martí i com explica també Xavi Planes a la biografia de Miquel Martí i Pol, que en aquells anys 50 i 60 Miquel Martí i Pol va exercir de poeta, de contista, de memorialista, d'articulista, de lletrista, de prologuista, de crític literari, de traductor, de cantautor, d'actor teatral, veieu aquí, de conferenciant, de locutor, de rapsoda, de presentació de sessions de cinefòrum, de disfòrum, de discfòrum, exacte, integrant de jurats de premis literaris, cinematogràfics, militant de plataformes polítiques de lluita social, col·laborador amb artistes plàstics, bé, la llista no acaba mai. I tot això treballant 8 hores a la fàbrica. A partir de totes aquestes consideracions, i també llegint la seva obra poètica, amb la perspectiva privilegiada que ens ofereix el pas del temps, podem certificar que el procés creatiu del poeta de Roda, com ha dit Alex Brock, de manera metafòrica i molt, molt visual també, és un seguit de sístoles i de diàstoles, de processos d'introspecció i d'obertura, de poetització del jo més íntim i alhora un seguit, aquest procés de poetització més íntim i més subjectiu, de l'expressió de la veu col·lectiva. Ja s'ha fet constantment la comparació entre poemaris com poden ser, doncs, l'àmbit de tots els àmbits, comparat amb d'altres àmbits com el llibre de les solituds, per exemple, no? Són molts els casos. Doncs bé, ja en els anys 70, després de la publicació del Fugitiu, que és aquest volum que sempre s'esmenta com punt d'inflexió
entre aquesta poesia més intimista, amb certes connotacions religioses, cap a dubte existencial i justament finalment amb el trencament amb tota creença religiosa. És justament en aquest moment que es va convertir en habitual associar la poesia de Miquel Martí i Pol amb un realisme compromès socialment. Després en parlaré amb més detall d'aquesta definició, entre cometes. Doncs bé, algunes d'aquestes cartes conservades permeten veure com aquella irrupció de poemaris com El Poble, La Fàbrica, 27 poemes en tres temps, van causar un fort impacte, fins i tot més del que ens imaginem, més enllà, fins i tot, del simple concepte realisme, o del realisme que desquadra. Per tant, apareixen molts matisos d'aquestes cartes que acaben de confegir doncs, aquesta percepció que es tenia. Per exemple, ja hem vist la carta exposada dalt, el rossellonès Jep Gosini diu directament en una de les cartes que li envia uns poemes per ser inclosos en una antologia de la poesia catalana de combat. I entén la poesia catalana de combat, Miquel Martí Pol li respon, el que veiem en una segona carta, i li diu, això de poesia catalana de combat, què és? Explica-m'ho, I ell li diu, doncs, que és, dins l'esperit de l'editor i dins el nostre, es tracta de reunir obres de poetes que han fet del combat, atenció, per la llibertat del poble o la llengua, en tots els matisos personals possibles, un element de llur poesia. He esmentat aquesta carta de Jep Gosini perquè és la més antiga que es conserva en el fons. Les anteriors, Miquel Martí Pol les va cremar, les va fer desaparèixer en moments de persecució a gent vinculada al Partit Comunista. Una llàstima, però no les tenim. Les va destruir mateix, pel que sabem, pel que ja explica la seva vida. Però n'hi ha moltes d'altres que porten aquests matisos i aquesta qualificació inicial de poesia realista i poesia compromesa socialment. Així, gràcies a les cartes conservades, podem conèixer quina és la recepció que van tenir aquelles obres que es van haver d'anar publicant quan la censura ho va permetre. Tenint en compte que tota aquesta obra escrita fins als anys dels 50 i els 60 no es va poder publicar fins als 70, especialment quan l'Edicions Almall va editar els volums de l'obra poètica completa de Miquel Martí Pol, que tot sigui dit de passada, va ser l'escriptor que va sostenir durant els anys que va durar l'editorial, si no s'hagués aguantat, gràcies al gran nombre d'exemples que tenia. Bé, al darrere, d'entrada la seva poesia era considerada social. Això, bé, podem consensuar això. Però, en primer lloc, al darrere de la fàbrica hi hauria, com deia el doctor Pere Ferrés, una gran tendresa vital. A més a més, se li valorava la contundència i la claredat, però també que defugís el propagandisme. I això en una carta també ha de reflectir. El senyor Johannes Fesle, un seu editor, introductor, li deia justament això, deia, pienso, porque el lector de In Memoriam o de la Rita Mirambell siente que todas estas personas ahora están salvados gracias a ti. Evitas de esta manera que el empeño político de poesías como de semántica, que l'hem llegit abans, o avís, pueden dar la impresión de propaganda. I el mateix és interessant, perquè la poesia realista i social no té per què ser propagandística, i aquí tenim una mostra d'aquesta percepció. Un altre cas, el cas de primer escrit en una carta i després publicat a Serrador, un article de Francesc Vallverdú, una carta de Francesc Vallverdú, en la qual, bé, aquesta no la tinc projectada, en la qual es considerava i se li valorava el toc no paternalista, perquè malgrat que parlés d'aquells treballadors, aquells obrers, de la fàbrica, deia Francesc Vallverdú, és potser el llibre de poesia social més pur de la nostra literatura. D'entrada, hi ha un tret que el distingeix de la resta. És el fruit d'una experiència viscuda des de dins, era treballador de la fàbrica. I no té el to imprecatori o paternalista en què cau sovint aquesta mena de poesia. Per tant, no estava escrit per un potentat, no estava escrit per ningú adinerat, sinó que estava escrit per algú que treballava a peu, en aquest cas, de despatx. I encara Joaquim Carbó li feia saber la seva admiració pel fet de ser poesia social, deia, pel tema i no per la forma ni la intenció preconcebuda. Fixeu-vos, si em porten a pensar en la poesia social, els seus versos, és pel tema que tu coneixes tan bé, però no per la forma ni per una intenció preconcebuda. No sé si m'explico. Vull dir que hi trobo abans el poeta que l'acusador. I això em sembla un mèrit gran. Aquesta és una valoració que li fan constantment a Miquel Martí Pol. Se li diu, primer hi trobem el poeta, després
I trobem les conseqüències que això aporta a la nostra societat, aquesta crítica social, però primer trobem el poeta. I és justament això, potser també, el que fa que succeeixi el que ens ha explicat el professor Sobirán. Que, per tant, es digui això que podem convenir que és el poeta del poble. Bé, aquestes són només algunes de les moltes mostres de l'epistolari, ja ho vaig rapidíssim, que permeten començar a confegir el panorama de la recepció més poetània de la poesia primerenca de Miquel Martí Pol. Ara parlo dels manuscrits. Pel que fa als manuscrits, els manuscrits que abans he esmentat, em referiré, d'entre els molts que es conserven les caixes que van ser donades a la Diputació, aquelles dues llibretes que heu pogut veure a la visita, que he fet el tercer vist d'aquí de la biblioteca. Aquestes interessantíssimes llibretes, datades al principi dels 50, o potser a finals dels 40, són una espècie de punts en prosa i fins i tot amb algunes escenes dialogades de la realitat del poble de Roda i del món de la fàbrica. I si dic que és interessant és justament perquè es tracta d'un material inèdit, però que llegit de manera atenta permet conèixer la forma de treballar i de construir la pròpia obra literària al llarg dels anys. M'explico, El contingut, manuscrit de les dues llibretes, si bé no va ser mai publicat com a tal, com a unitat, sí que va servir de base, de punt de partida, per l'escriptura de com a mínim, i atenció que la llista no és breu, no és curta, el poble, escrit del 56 al 58, de la fàbrica, la primera fàbrica, hi ha dues edicions de la fàbrica, per tant, 58-59, i després també del 70-71, autobiografia, del 65-76, però també, atenció, van servir per escriure els contes de la Vila d'Erra, n'hem llegit alguns, publicats el 77, però escrits ja a principis, alguns del 52, recuperarem després aquesta data, i també per escriure les memòries, que aquestes ja siguin publicades als anys 80. Alguns exemples. És a dir, recullo això perquè aquestes llibretes són una espècie de reculls de dades clau. Els consultors us atabalem amb les dades clau, doncs, per dir, aquestes llibretes són un recull de dades clau i fonamentals que van sortir. És com si recorres aquestes dues llibretes al llarg de tota la seva trajectòria fins als anys entrats als 70. Perquè després també els 80 van escriure les memòries. Ara, adoneu-vos de les coincidències. En la llibreta que recull la vida del poble, hi recull gairebé, en forma de crònica, paraules com aquestes. Al poble hi ha 5 cafès públics i 2 que corresponen a dues entitats privades, mal que siguin assequibles per tothom, el del centre parroquial i el de la cooperativa. El poble compta amb 4 societats recreatives dedicades a fomentar i mantenir l'esport en diferents aspectes. La societat de pescadors, l'agrupació ocellista, la societat de caçadors i el futbol, amb 3 societats, tatxat, proposa, dedicades a la sublim tasca de salvar les ànimes. Per tant, Acció Catòlica, el Rosari Perpetu, les Filles de Maria, molt comunes a molts pobles del nostre país. Al poble hi ha 2 cinemes, i continuo dient el poble, a més de moltes altres coses, no més importants, i tot el que hem dit, i 3 capellans, el cap de la Guàrdia Civil, un veterinari, 2 metges, és molt inventari. Fins aquí això, com un inventari de coses que ell considera que hi ha. Després, en el poema El poble, titulat Inventari, podem llegir el següent. Atenció, no és el mateix, però és el següent. Comença dient, l'hem llegit, el batlle, el cap de la Guàrdia Civil, 3 capellans, 5 regidors, 6 monges, el president dels homes d'Acció Catòlica, la presidenta de les dones d'Acció Catòlica, la presidenta de les noies d'Acció Catòlica, la presidenta de l'Associació Dita de les Filles de Maria, la presidenta de l'Associació Dita del Rosari Perpetu, el president del Centre Catòlic, etcètera, etcètera, etcètera. Un agutzil, 2 vigilants, 3 nens, 3 metges, va dient, i això és un poema. I allà darrere notes. I continua, poemes allà, no llegirem pas tot. Un segon exemple, continuarà molt ràpid. És referent al conegudíssim. He d'anar molt ràpid. Uf, ja mirem-ho allà per tot arreu. Bé, el segon exemple és referent al poema conegudíssim de la fàbrica que l'hem llegit, La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden registrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia sí senyor i bones tardes. T'ho ha llegit molt millor en Ramon Martí, per fer-me-la, Esclar, que està a dir. Però atenció amb el que trobem a la llibreta. A la llibreta hi ha uns apunts que diu, a la secció de retort, és aquesta, a la secció de retort, que és allà on és una filatura, perquè allà on es confegien els fils trenant, fils més petits. A la secció de retort, la Montse, la protagonista d'aquests apunts, és una tal Montse. No és la Leonor, ni és la... és una Montse, va sortir constant de la Montse. A la secció de retort, la Montse ocupa el tercer quadre
entre la contínua número 3 i número 4. Quan la Montse ingressà a la fàbrica, ho feu d'aprenent en aquesta mateixa secció. Llavors tenia tot just 14 anys complets i encara duia trenes. Al cap de mig any, la Montse es tallà els cabells, d'acord amb la moda més rigorosa, i assajà de pintar-se una mica els llavis. Aquí no deia si senyor bones tardes, però duia trenes. Una tercera coincidència, la Rita Mirambell. El poble de la Rita Mirambell, entre altres coses, acaba dient la Rita, repeteixo, ara s'entén, és el tema central d'aquest poema, s'entén a plena fàbrica, tothom ho sap, amb un casat que treballa al batant i forasteia per postres. I és el que diu la gent, la feina se'n fotran si el director se n'assabenta. Quin poc que tu us redeu als pobres. Doncs, en una de les notes que trobem en una d'aquestes llibretes, el punt 4, això ve a ser com un índex, el punt 4 queda clar que ens parlarà, i de fet, parla una mica, no l'he recollit, però parla de la, si us fixeu, si us llegeix, la casada que va veure l'amic. Tot són una sèrie de coincidències, eh? Finalment, obertura catalana i defensa siciliana, i també els contes de la vila de Erra, per tant ja la seva obra narrativa, hi ha molts altres aspectes que tenen una coincidència bastant, o un cert paral·lelisme amb aquestes anotacions. Com és lògic, ara tothom s'ha de preguntar, aquestes coincidències que segur que a l'investigador li fan gràcia de trobar i d'explicar davant d'una colla de gent benèvol, etc. Això, és a dir, aporten quelcom més sobre la possibilitat de creuar unes dades o no? És a dir, és una anècdota això, trobar això, és anecdòtic. A mi em sembla que intentem demostrar que sí que és important. En primer lloc, pel fet que bona part, atenció, de la producció escrita entre l'inici de la dècada dels 50 i la segona fàbrica, la que es va acabar de ser els 32, que ens remeti poc o molt en aquests apunts presos, en les dues llibretes, a mi mínimament m'importa, a la conclusió que durant quasi dues dècades, els 50 i els 60, Miquel Martí Pol escriu exclusivament, de forma manifesta o velada, sobre aquest poble i sobre aquella realitat de la fàbrica que ja deixaven enregistrat en aquells dos quaderns, a mi em sembla que aquesta evidència ens planteja que la troballa d'aquestes llibretes manuscrites és que, em sembla a mi, el conjunt de l'obra poètica i narrativa d'aquells anys, dels 50, 60, principis dels 70, ha de ser considerada com una unitat inseparable. Per què? Doncs perquè Miquel Martí Pol, en aquest conjunt d'obres, ens parla del poble. El poble no és només un poemari, el poble és tota la funció de Miquel Martí Pol des dels 50 fins als 70, fins que escriu Estimada Marta, en definitiva. És una possible visió, és una altra, aporta una nova mirada, una nova línia, una nova forma d'afrontar l'estudi d'aquestes obres concretes. Bé, em salgo moltes coses i passo a parlar de les revistes i dels llibres. Ja em perdonareu, em deixo moltes coses que em semblen interessants, però que no. Bé, recordo unes dades fonamentals. L'any 60, Castellet va publicar els 20 anys de poesia espanyola. Fins al 63 no va publicar la poesia catalana del segle XX. I el 65, juntament amb Joaquim Mola, no va publicar poesia, realisme i història, que són una mica aquests volums que són considerats com els pilars per a la consolidació d'allò que s'ha anomenat el realisme històric. A les memòries, Miquel Martí Pol ens explica que després de guanyar el Premi Somenor coneix Castellet, i Castellet va ser padrí de boda, li enviava periòdicament una caixa amb llibres. Per tant, atenció, quan fem estudis sobre fons bibliogràfics hem de tenir en compte que, primera, segurament tot el que hi ha no s'ho devia llegir, perquè tots tenim llibres que no hem llegit, però, en segon lloc, que segurament hi ha obres que van ser molt influents que no els té perquè les hi deixava, i això ho explica. I li retornava una caixa, ni venia una altra. Tinguem en compte això. Bé, a veure, el compromís de Miquel Martí Pol amb iniciatives editorials, com és, per exemple, el Mall, és clar, però també és important la seva publicació d'articles a Flam, Inquietud, una colla de revistes, en el moment. A dalt hem vist un número d'Inquietud, el número 22, del mes d'agost del 61. I gràcies a l'estudi d'un investigador de la Universitat de Vic, Montserrat Carafa, que també agraeixo la informació, que està estudiant el fons de Bonaventura Selva, que era el director d'Inquietud, s'ha pogut identificar que l'autor de l'editorial del número 22 era justament Miquel Martí Pol, i això no és gratuït, aporta molta informació, per mostrar com estudiar fons un fons pot tenir les conseqüències.
Aquesta editorial comença parlant del volum 20 anys de poesia espanyola al castellet, de les consideracions teòriques, aquí haurem de saltar moltes coses, aquest era el volum, de les consideracions teòriques de Joaquim Moles, per arribar a la conclusió que la poesia és comunicación tanto como participación, això, y el poeta se considerará obligado a intervenir en el curso de la historia de un modo inmediato y casi brutal. A continuació, el poeta encadena un seguit d'idees, de Castellet i de Moles, i acaba construint l'esquelet del que hauria de ser una visió particular de la poesia realista, de caire social, a mitjans segle XX. Es parla de les necessitats que el poeta sigui un observador apassionat, que és necessària una rigorosa vinculació del poeta al seu medi ambient, per ajudar a la conformació d'un món nou, això entre cometes. Això fa que la poesia deixi de ser excelsa, que abandoni els obscurs camins del simbolisme i que busqui unes tècniques estilístiques que hauran d'anar vinculades a, diu, la responsabilitat social del poeta. Bé, tot això ens podem adonar que la formulació és complexa i que s'emmarca de ple en el debat que es mantenia des de final dels 50 i especialment després que Quasimodo, Salvatore Quasimodo, guanyés el Premi Nobel de Literatura l'any 59. En el discurs de guanyador del Premi Nobel, Quasimodo articula una crítica als poetes que concebien la poesia com una forma d'art destinada al coneixement personal i espiritual, i en canvi, advocada per un posicionament del poeta i de la seva poesia que pogués, deia ell, modificar el món. Pogués modificar el món. Per Quasimodo, la poesia era la llibertat i la veritat d'un temps concret, i el poeta ha d'implicar-se en el seu món. Gramsci parlava d'implicar-se en societat, Quasimodo parla d'implicar-se en el món, Miquel Martí Pol, recordeu, parlava d'implicar-se en el seu medi ambient, que era el més proper. No cal dir que Quasimodo esmenta també la necessitat de trobar un nou llenguatge per parlar de la realitat, implicar-se i transformar-la. On vull anar a parar tot això? Doncs a demostrar que Miquel Martí Pol havia llegit com Salvatore Quasimodo, de la mateixa manera com havia llegit d'altres autors realistes, d'altres teòrics del realisme del moment. Què fem automàticament els investigadors quan veiem això? Anem a veure el fons personal que hi ha, el fons bibliogràfic que hi ha. I efectivament trobem que Miquel Martí Pol, aquest número d'aquesta editorial és de l'any 62, l'any 61 havia comprat l'obra poètica de Salvatore Quasimodo, havia llegit 5 poetes italians, Saba, Cardarelli, Ungaretti, Montale, Pasimo, etc. Per tant, tot això obre unes possibilitats de recerca molt grans i obre les possibilitats de matisar molts i molts i molts aspectes que ara deixaré aquí només apuntats. Podríem continuar parlant encara, us he dit abans, de la traducció que fa de Racine, de la forma com tradueix i de les possibilitats que ens ofereix un fons com aquest. Podríem parlar d'aquesta troballa, allà a les memòries parla, diu, estava a Andorra amb la meva dona i llegia les poesies de Maragall, vaig escriure una poesia molt dolenta, diu que és molt dolenta, però tot arreu diu que la va escriure, per tant, què passa amb aquesta poesia? És interessantíssim, estem pendents de publicar un article sobre això, el públic que sortirà aviat, en què al final hem trobat aquest poema. Ningú no sabia que existia, l'hem trobat. I aquest poema és com fer-ne la lectura en paral·lel de la teoria de la paraula viva amb les paraules de Miquel Martí Pol és interessantíssim, i apareixerà algun dia. Però, en definitiva, tant pel que fa a la part referida a les cartes, com pel que fa al contingut dels articles publicats en les revistes que resten per estudiar més a fons, com també pel conjunt del fons bibliogràfic, aquest fons, com tants d'altres, ens ofereixen moltes i moltes possibilitats. Rapidíssimament ho he fet, espero que m'hagi fet entenedor, i si he aconseguit que mínimament algú s'animi i s'interessi per fons com aquest o d'altres, jo ja em sentiré molt ben pagat i perdoneu la rapidesa i ho faré.